Molt bé. Anem pel següent exercici. Aixequem la cama. Mantenim. 2, 3, 4 i 5. I baixem. Fins allà on puguem. Ben en l'aire. 1, 2, 3, 4, 5. I baixem. Tornem-hi. Amunt. 1, 2, 3, 4 i 5. Amunt. Amb l'esquerra. 1, 2, 3, 4 i 5. Amunt. 1, 2, 3, 4, 5. Amunt amb l'esquerra. 1, 2, 3, 4 i 5. I vinga, l'última. 1, 2, 3, 4, 5. I acabem. 1, 2, 3, 4 i 5. Perfecte!